L'Observatori Veïnal Fabur ha presentat al govern de la ciutat les seues propostes, necessitats i suggeriments en nom de les associacions, barris i urbanitzacions de Torrent, sobretot quant a urbanisme i mobilitat. Entre altres qüestions, la participació concretada en òrgans com este és un dels elements claus que ha situat Torrent com el municipi més transparent de la província de València, segons l'ONG Transparència Internacional Espanya. Seguint amb el compromís amb la transparència, l'Ajuntament de Torrent acaba de presentar la plataforma Con Mis Impuestos, una ferramenta online perquè els veïns coneguen la destinació dels seus impostos. La plataforma permet saber amb un sol clic d'on procedixen i on van els recursos del consistori. L'eina mostra la distribució dels recursos per àrees i polítiques i les despeses realitzades per l'Ajuntament. Així mateix, permet al contribuent, mitjançant una simulació, conèixer com es distribueixen els diners que aporta amb els seus impostos. Con Mis Impuestos és un pas endavant en la participació dels veïns i les veïnes en el govern de la ciutat, la qual cosa repercutirà en la qualitat de vida dels torrentins i les torrentines.